Aquesta era l'alegria del Club Natació, de l'equip masculí absolut del Club Natació Badalona, que es van portar al Campionat de Catalunya. Va ser la cirereta per una temporada que ha estat molt complicada per l'equip. El Natació Badalona es va refer d'una lliga irregular guanyant el 26è Campionat de Catalunya de llagut català. Els seus rivals, com en la Lliga, van ser els Sons d'Empúria Brava i el Rem Badalona, però en l'esprint final els bugadors de natació van ser més ràpids que els d'Empúria Brava. L'altre equip de la ciutat, el Rem Badalona, va tenir mala sort en el sorteig dels carrils i va acabar la final en quarta posició, superat fins i tot pel Nàutic Flix, l'equip sorpresa de la final. Els nanos han treballat moltíssim, s'han posat molt forts i jo crec que avui és el colofó del que han fet a les últimes regates de Lliga, i es veia que guanyaven de molts segons i que hi havia possibilitat d'arribar lluny, però era impossible endur-se la Lliga per la puntuació que tenien, i aquí esperàvem de debò que se l'emportessin. Hem patit molt, perquè aquest camp de regates, ja hem parlat amb la gent de la federació, no per queixar-nos, sinó per comentar entre tots la jugada, perquè el carril 1, el carril més proper a la ribera, tenia un seguit de corrents, estava més tapat de vent i donava de 7 a 8 segons de diferència per un mateix equip remar un cantó a l'altre. Em sap molt de greu per Rem Badalona perquè ha remat amb un equip amb un carril quart. Era un carril gairebé impossible de guanyar una regata des d'aquest carril. Em sap molt de greu, des d'aquí públicament vull dir que han fet una gran temporada de Lliga, que crec que avui mereixien més del que han tret. Amb aquest quart carril les expectatives eren molt baixes per guanyar. Hem fet el que hem pogut, hem remat molt bé, sobretot, estem contents, i per al campionat de Catalunya següent no hi ha més. En la categoria absolut femení, les noies del vent d'Estrop Cambrils van tornar a ser les dominadores. Han guanyat la Lliga de Carrer i es van proclamar campiones de Catalunya per davant d'Empúria Brava i Santa Cristina. Les representants badalonines, les noies del Club Nàutic Bétolo, es van haver de conformar amb una 7a plaça, superades per les seves veïnes de natació, que van ser 6enes. En aquesta categoria, la superioritat de les de Cambrils ha estat contínua durant tota la temporada, una superioritat tan exultant que ha sorprès el propi club. Va haver una divisió de les sèniors, es van fer dues barques, i a partir d'aquestes dues barques han tingut una sorpresa, que han sigut les sèniors. Han guanyat tot. Van guanyar el Campionat de Catalunya del Mediterrani, han guanyat la Lliga i han guanyat el Campionat de Catalunya. La categoria de veterans va ser dominada tant en el masculí com en el femení pels equips de Torredembarra. El Natació Badalona va aconseguir el sotscampionat en el veterà masculí, mentre que el Rem Badalona va fer un tercer lloc en el veterà femení. Pel que fa als equips juvenils, el millor resultat dels equips badalonins va ser el quart lloc del Natació Badalona en el juvenil masculí. Amb aquest campionat de Catalunya es dona per acabada la temporada de rem, tot i que els equips ja pensen en els campionats d'Espanya pels que s'hauran de preparar de cara a l'any que ve.